Sí, David, viene. Viene. Sí. David. El arne, la veo. Aquí, festiu, lúdic, recordem el que ha passat avui. Sempre. Sempre. Recordem-ho sempre. Perquè d'aquest acte lúdic de votar ens han fet el que ens han fet, però guanyarem moltes més coses recordant-ho. I fent, tirant cap endavant. I la segona cosa. Sí, se'ns veu i hem estat. Però els que heu estat aquí, els que heu ajudat, els que no han deixat passar els Mossos al matí, els que han estat aquí, dinant, esmorzant, fent cachondeo, tocant sardanes, ballant sardanes, el Dani s'haurà forrat... és per vosaltres. Vosaltres sou el poble de Tornada. L'Albert, jo l'únic que voldria és que ara demostressin la nostra catalanitat cantant uns segadors que se sentin d'aquí fins a Madrid. Estem tot el dia fòrics, eh? Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena endarrere aquesta gent tan ufana superba, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Ara és hora, segadors, ara és hora d'estar alerta per quan vingui un altre juny. Esmolem ben bé les eines, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals, que tremoli l'enemic en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals.